Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 111. Comencem! Ens trobem el 9 de desembre de 1709 al Palau de Versalles. Ha nascut la petita Lluïsa. Era filla de Felip d'Orleans, que va ser regent de França a la minoria d'edat de Lluís XV. En una noia com aquesta, a la que van anomenar Mademoiselle de France, el seu destí era casar-se amb un membre d'alguna família reial d'Europa. Famílies reials tampoc n'hi havia tantes. Per tant, parlem d'un món bastant endogàmic. Era bastant habitual que un matrimoni estigués format per cosins segons o fins i tot per algun lligam parentiu més proper. En el cas que ens ocupa, la nostra protagonista varen casar-la amb un dels fills de Felip V d'Espanya, el qual era fill de Lluís XIV de França. El nou marit de la nostra futura reina consort d'Espanya era llavors príncep d'Astúries, Lluís. El matrimoni es va celebrar a la localitat de Lerma, prop de Burgos, el 20 de gener de 1722. La nova princesa d'Astúries tenia 12 anys. El futur rei Lluís I d'Espanya va ser el primer Borbó que va néixer a Castella. Per tant, va ser anomenat el Bienamado. Havia nascut del matrimoni entre Felip V i la seva primera dona, Maria Lluïsa Gabriela de Savoia. Aquesta va morir el 1714, quan el príncep d'Astúries tenia 7 anys, i Felip V, que necessitava desesperadament una dona, varen trobar-li una nova candidata, suposadament bonachona, tonteta i gent interessada en assumptes d'estat, que no estorbés els que fins llavors portaven els assumptes d'Espanya. Menys mal, perquè la nostra nova reina consort, Isabel de Farnesi, que era el seu nom, va esdevenir tot el contrari. Es va ficar en tot. El príncep d'Astúries, que seria Lluís I, va ser confinat a les seves habitacions. S'ha de protegir. I hem de buscar-li una parella. I per això estava Isabel de Farnesi, per escollir la que seria una futura reina consorte d'Espanya. Un dels objectius de l'actual reina consort d'Espanya, Isabel de Farnesi, era col·locar els seus fills naturals a les diverses monarquies. Trobar una dona pel fillastre era part de la cort. El príncep d'Astúries es casaria amb la filla del regent de França i el dofí de França, Lluís XV, de llavors 12 anys, es casaria amb la infanta Mariana Victòria, filla natural d'Isabel de Farnesi, que en tenia 3. De fet, es va fer l'intercanvi a la illa dels Faisans. Per un costat, Mariana Victòria, que va esdevenir la consort de Lluís XV de França, amb només 3 anys. I per l'altre, la nostra protagonista, que seria la futura princesa d'Astúries. Es diu que els costums de la família Orleans en aquella època no eren gaire rígides. Tampoc calia que una senyoreta que tard o d'hora es casaria amb un príncep sapigués fer gaire res més que obrir-se les faldilles i rebre un fal·lus reial. I, evidentment, tenir fills del propietari d'aquest fal·lus. Es diu que els seus exemples eren ben il·lustratius de com seria la nostra protagonista. El seu pare, Felip II, duc d'Orleans, era un borratxo, i la seva mare, Maria Francesca de Borbó, era la filla bastarda del rei Lluís XIV, amb la seva amant oficial. Així, la nostra protagonista de 12 anys no sabia ni llegir ni escriure. Tampoc estava batejada, ni havia fet la comunió, ni totes aquelles coses que fan els catòlics. Els espanyols, de seguida que va trepitjar sobre l'espanyol, li van fer el pack, bateig, comunió i confirmació tot en un, per ser la princesa espanyola, cal ser muy catòlica i mucho catòlica. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. La cort espanyola era una cort de costums molt arraigades. S'ha de seguir la tradició. Així, quan un príncep i una princesa estan promesos, quan es veuen primer cop, han de consumar. El problema és que ell tenia 17 anys i ella 12, i no menstruava encara. Però res, s'han de seguir les tradicions. Varen posar amb dos en un llit sota la vista dels reis d'Espanya, ambaixadors i altres membres de la cort. La nostra protagonista, una nena, no en tenia res. A què estem jugant? Quan Felip V va dir «ja prou», el príncep va ser portat a les seves habitacions i la princesa a les que serien les seves, cada ovella al seu corral. Ja des del primer moment que va arribar, la nostra protagonista va donar mostres d'una manca d'educació brutal, pobreta. A taula, posava el cap directament al plat com els gossets i menjava amb els dits o estirava rots. Sabem que la nostra princesa era filla d'un borratxo, del qual sembla que va agafar un bon exemple. Les begudes alcohòliques es veu que li agradaven a la nostra princeseta, i borratxa feia molta patxoca a la nena. Je vous aime tous. La rígida cort espanyola es va començar a escandalitzar. Es diu que entre els 8 i els 15 anys les noietes arriben a la pubertat. La nostra princeseta en té 12, mala edat. I el cert
és que poc després d'arribar i de donar mostres de la seva educació a taula, va començar a sentir curiositat pel seu cos i les noves sensacions que experimentava. Així, va començar a corretejar pel palau una mica lleugera de roba, o ja sense res. Es veu que l'exhibicionisme li agradava. I a més, li agradava quan veia les cares dels nobles i capellans, uns homenots que no paraven d'assenyar-se quan la nostra princesa passava pel davant amb la mateixa roba que portava quan va arribar a aquest món. A l'exhibicionisme s'hi va sumar que la nostra noieta es va començar a insinuar als criats i a les criades. Tothom és benvingut al circ de Maria Lluïsa d'Orleans. Un dia va ser enxampat a les seves habitacions privades en companyia de diverses serventes, totes despulledetes, mentre es repartien assots. Ja li va el rotllo sadomaso, això sí que és aprendre ràpid. Fins aquí tenim la cort espanyola escandalitzadíssima pel comportament de la princesa d'Astúries. També tenim el seu marit, un parrec de 17 anys, que tot i que ja feia temps que freqüentava els bordells, no havia consumat encara amb una nena, que tot i que fos una nimfòmana en potència, no tenia més de 13 anys. A més, ell també estava avergonyit del comportament que desdice del decoro espanyol. Tenim a la madrastíssima Isabel de Farnesí, que ja deia que los hijos que valen la pena son los míos y no los que han salido del vientre de su primera mujer. ja li anava bé que una peça com la nostra protagonista estigués amb el primer d'ells. I per últim, tenim a Felip V. Felip V, que ja feia temps que donava símptomes d'una bogeria creixent. Es diu que va creure's que era una granota i que hi havia moments que tenia doble personalitat, firmant els documents com el rei i jo. Per la por que li enverinessin la roba, va deixar de canviar-se, fent una oloreta, però deixem Felip V, que ja en tenim prou amb una boig en aquest capítol. Sobre ell, sobre Felip V, només direm que la primera cosa que li portava era el sexe, i la segona menjar. El tema del sexe, tenim a Isabel de Farnesí que n'hi donava tant com volia, i per tant feia d'ell el que volia. No obstant, una de les vegades, Isabel de Farnesí no el va controlar prou i Felip V, amb la seva por per anar a l'infern, va abdicar pel seu fill i es va retirar a dedicar la resta de la seva vida a procurar la seva salvació. Així, tenim el 17 de gener de 1724 a Lluís I d'Espanya i la nostra protagonista, la reina Lluïsa Isabel d'Orleans, convertits en els nous reis d'Espanya. La nostra protagonista es va veure des que va arribar que no era una gran aficionada a l'aigua, però ara era tota una reina d'Espanya. Va canviar les coses. Va centrar-se i es va preocupar més que tot estigués net i polit. Fins i tot es va cuidar una mica. I l'etiqueta. Tot ha d'estar perfecte. Un dia, en un dinar multitudinari a palau, la nostra reina d'Espanya va veure que les finestres estaven molt brutes. Només ho va veure ella, perquè la resta del món les veien netes. Res, s'han de netejar. La nostra reina va treure's tota la roba i despulladeta, va començar a rentar els vidres del palau amb la seva roba. Novament, els nobles, els clergues i tothom varen veure que sa nua majestat tenia un comportament una mica peculiar. El nou rei d'Espanya no sabia què fer amb ella. Els jocs eròtics amb tot Déu seguien sense parar. Al final, seguint els consells del seu pare, que no sabem si passava en aquells moments per un període de lucidesa, la nostra Lluïsa Isabel d'Orleans va ser tancada a l'Alcázar de Madrid. La nostra reina va plorar, va pregar, però res, estava castigada. Cal dir que els nous reis d'Espanya molt no regnaven, i seguia fent-ho eren els reis emèrits, sobretot Isabel de Farnesí, que des del Palacio del Buen Retiro seguien movent els fils de la monarquia. Al juliol de 1724, el jove rei amb 18 anys va contraure la verola. La nostra protagonista, aquest cop sí, va restar tota l'estona al seu costat, no com la majoria, que tenien por d'aquesta contagioníssima malaltia. Lluís I d'Espanya va morir l'agost del 1724. Se suposa que per ordre natural hauria d'haver estat el segon fill de Felip V i la seva primera dona, que ha hagut d'esdevenir rei. Però, i què? Isabel de Farnesí seguia manant més que ningú. Per tant, va maniobrar perquè fos un cop més Felip V qui tornés a esdevenir rei. El jove fill Felip, fill de Felip V, ja tindria temps per ser rei, quan toqués. I què fem amb la nostra protagonista? Isabel de Farnesí va manifestar Ni como criada la querría. Com qui retorna un paquet d'Amazon, va ser retornat a França. El duc de Saint-Simon va ser l'encarregat de retornar-la per on havia vingut. I la nostra ja ex-reina va despedir-se d'Espanya durant mostres de la seva classe, fent eructes i pecs amb totes les tonalitats possibles, gen i figura. El 16 de juny de 1742, amb només 32 anys, va morir a París.
Suposadament, els reis d'Espanya han de ser enterrats a l'Escorial, doncs va ser enterrat a l'església del Sant-Sulpice a París, a l'espera que llavors el rei d'Espanya donés l'ordre que la traslladessin a la seva suposada tomba reial, però aquest ordre mai va arribar, quedant les seves despulles a França. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Marc, que ha posat veu a la nostra protagonista, i a la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a Isabel de Farnesi. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!